Imagina un material que si el mires per un cantó és de color verd i si el mires per l'altre cantó és de color magenta. Ben parit que seria això, Doncs no és tan estrany, la natura ja ho fa. Alguns escarabats, algunes papallones, els paons i alguns altres ocells llueixen aquests colors tan brillants que tenen aquesta propietat, la iridescència. Iridescència, paraula del nivell 5 mínim. Aquests colors sabíeu que no provenen de pigments? Aquests colors provenen de com la llum interactua amb les nanoestructures que hi ha a la superfície d'aquests materials. Per això s'anomenen colors estructurals. I el motiu pel qual veiem aquests colors és bàsicament el mateix pel qual veiem colors a les bombolles de sabó. Soc la dimoni de Maxwell i avui parlem de colors estructurals. Comencem pel principi. Per què veiem les coses d'un color concret? Sabeu que la llum blanca, com la que ens arriba del Sol, està composta d'ones electromagnètiques que tenen moltes longituds d'ona. I cada una de les longituds d'ona correspon a un color diferent. Quan aquesta llum arriba a, per exemple, la samarreta vermella que tinc, els pigments de la samarreta, que són unes molècules que hi ha a la superfície de la samarreta, absorbeixen totes les longituds d'ona de tots els colors, excepte els vermells. Les longituds d'ona del vermell són reflectides, arriben als nostres ulls i diem, oh, la samarreta és vermella. Doncs és així com va la cosa. Ara bé, en el cas dels colors estructurals, això no és ben bé així. Us ho explico amb una bombolla de sabó. La llum blanca incideix a la fina pel·lícula d'aigua i sabó que conforma la superfície de la bombolla. Una part de la llum és reflectida a la part externa de la superfície, però l'altra part aconsegueix atravessar i és reflectida a la part interna de la superfície. Les dues reflexions, la interna i l'externa, es troben de tornada i interfereixen, és a dir, se sumen. La clau és que les dues reflexions han recorregut camins diferents. La reflexió interna ha recorregut un camí extra que depèn del gruix de la bombolla i de l'angle d'incidència de la llum. I això indueix un desfasament en les ones, que és superimportant perquè és el que determina quin color acabarem veient. Si el desfasament coincideix amb la longitud d'ona d'un color concret, per exemple el blau, els feixos reflectits tindran la longitud d'ona del blau sincronitzada. Les crestes i les valls de la longitud d'ona del blau de les dues reflexions coincidiran exactament i se sumaran. Això se'n diu interferència constructiva i el que fa és amplificar el blau fent-lo brillar moltíssim. Ara bé, si el desfasament és exactament la meitat de la longitud d'ona d'un color concret, tornem a agafar el blau per exemple, les dues reflexions tindran el blau completament desincronitzat. Això vol dir que les crestes coincidiran exactament amb les valls i s'anul·larà. Això és el que se'n diu interferència destructiva. I per tant veurem tots els colors excepte el blau, que és una mena de groc. Els diferents colors que veiem amb una bombolla de sabó depenen del gruix de la bombolla i de l'angle d'incidència de la llum. Per això hi ha aquest efecte iridescent tan xulo. Iridescent o iridescent? Crec que és iridescent. Però bueno, és xulo igual. Doncs en les plomes dels ocells o les ales de les papallones o en les closques dels escarabats o altres animalons passa exactament el mateix, però en lloc de tenir una capa prima com la bombolla de sabó, el que tenen són unes nanoestructures a la superfície que fan que la llum es reflexi en diferents parts d'aquesta estructura i les reflexions interfereixen donant lloc a aquests colors tan xulos. Aquesta és la pinta que fa una ploma de paó sota el microscopi. Aquesta estructura nanomètrica que veus té el gruix adient perquè la llum visible hi faci interferències i generi els colors estructurals. Si aquestes estructures tinguessin unes altres dimensions, fossin més primes o més gruixudes, ja no hi haurien interferències al visible, és a dir, ja no veuríem colors estructurals. La natura, l'evolució, ha prioritzat aquestes estructures per poder tenir aquests colors tan vistosos que amb pigments serien impossibles d'aconseguir. Fixa la natura que llesta, Ara que ja t'ha meravellat saber com la natura aprofita les interferències de la llum per fer colorets, doncs t'explicaré com els humans ens n'aprofitem també per fer coses meravelloses. La interferència de la llum en pel·lícules fines té moltes aplicacions industrials. Per exemple, segur que coneixes amb algú ulleres o portes ulleres de ratasàvia tu mateix, igual que jo. Doncs algunes d'aquestes ulleres o les lents de les càmeres i tal porten una pel·lícula antireflexant, que no és res més que un recobriment que fa servir les interferències per eliminar
part de la llum reflexada. Un altre exemple una mica tècnic però que és superclar, l'ultramicrotomia. L'ultramicrotomia és una tècnica que es fa servir als laboratoris per preparar mostres biològiques, com per exemple un teixit, un múscul o el que sigui, per ser mirades sota un microscopi electrònic. Els microscopis electrònics necessiten mostres molt finetes, d'unes desenes de nanòmetres. Són tan finetes que ni la carnissera del teu barri, aquella que talla el pernil dolç finet però que no se trenque, no ho pot aconseguir. I es fa, doncs, amb aquesta màquina que esteu veient. Aquestes són llesquetes d'una mostra biològica tallades molt finetes. Veieu aquests colors? Aquests colors són estructurals. Aquí no hi ha pigments. Ara, si te'n recordes, el color de la bombolla de sabó està relacionat amb el gruix de la bombolla de sabó. Doncs podem utilitzar aquesta relació per calcular el gruix de la mostra a partir del color estructural que veiem. I així es pot fer aquesta taula d'equivalència entre color i gruix de la mostra. Aquesta taula l'utilitzen els científics per seleccionar quines són les mostres del gruix adient per mirar amb el microscopi electrònic. Ah, que és xulo! I deixa'm posar-te un últim exemple que se'n va una mica del tema perquè no parla de colors, però sí que parla d'interferències. Els interferòmetres. Els interferòmetres són aparells que utilitzen la interferència de la llum, per exemple un làser, per mesurar distàncies amb una precisió inimaginable. Ho dic de debò, no us ho podeu imaginar. Tenen moltes aplicacions, però sens dubte la més brutal de totes, i segur que coneixes, és el descobriment de les ones gravitacionals, el 2015, a l'interferòmetre de 4 quilòmetres de braç, el LIGO. Molt fort. Per detectar les minúscules distorsions que les ones gravitacionals poden generar a l'espai-temps, es necessita una precisió. El projecte LIGO utilitza les interferències d'un làser que recorre la llarga distància del seu braç, de 4 quilòmetres, per detectar canvis en la distància més petits que la mida d'un protó. I gràcies a això hem pogut confirmar l'existència de les ones gravitacionals, donant-nos una nova eina per entendre l'univers. Si no t'ha petat el cap, fes-t'ho mirar, perquè hem parlat de papallones, de bombolles de sabó i d'ones gravitacionals. Què més vols? Segueix, subscriu-te i comparteix i segueix a Neurones Fregides per donar suport a la divulgació en català i que tinguis un molt bon dia. La llum blanca, amb tots els colors, incideix